Nosaltres volem fer una crítica que es resumeix amb el ROM actual és paper mullat, i si ara tornés a haver la comissió que el va redactar i se'ns demanés el vot, votaríem en contra. Votaríem en contra, entre altres coses, perquè una de les condicions que va posar el nostre regidor sobre la taula, que llavors era l'Eduard Pinilla, per aprovar el ple era l'accés a la informació, a la despesa econòmica del govern que aprova la Junta de Govern en un format treballable, en un format informàtic, bàsicament, perquè són moltes les dades a processar i, per tant, per poder fer la nostra feina com a oposició. Això se'ns ha negat, se'ns ha denegat per informe jurídic, per decret d'alcaldia, se'ns ha denegat. Aquesta era la nostra condició, el nostre punt clau en el ROM. Se'ns va dir que era així, que el ROM ho contemplava, posteriorment se'ns ha denegat per decret d'alcaldia i, per tant, nosaltres votaríem en contra del ROM, i el ROM deixaria, si poguéssim tornar enrere, deixaria de ser un acord unànime dels grups municipals d'aquesta ciutat, i no perquè nosaltres no haguéssim tingut la voluntat en aquell moment de votar a favor, no perquè els de la CUP sempre voten en contra, ni molt menys, sinó perquè allò que se'ns va dir no es va complir. Després, imagino, ja va procurar el govern que la redacció concreta de la frase concreta en el ROM fos prou ambigua com per després decretar que no teníem accés a aquella informació. Nosaltres ja hem protestat per això de les preguntes, el retard. Ja estaven llegint la relació de retard en les preguntes i era una relació de 2 mesos de retard, que a mi m'ha semblat molt benigna per part del govern respondre en 2 mesos, perquè les darreres respostes que vam rebre nosaltres el 7 de maig les havia entrat el 25 de novembre. Ens és impossible fer servir el mecanisme de les preguntes escrites, ens és impossible fer-lo servir si el tema sobre el qual preguntem té certa urgència. Quan dic certa urgència no parlo de dies, parlo de mesos. Quan ens arriben les respostes segurament ja ha passat, i a més es fa molt feixuc fer la tasca d'oposició així, fem molt feixuc, perquè necessites una informació, la demanes per escrit per seguir els canals del ROM i per rebre una resposta per escrit, perquè a vegades són taules, són xifres, etc. I triga tant que l'interès que tenies per analitzar allò, la urgència per lligar allò amb altres dades o amb altres, ja ha passat normalment, i per tant es fa un mecanisme inútil. Amb 2 qüestions, nosaltres, ja ho sap el govern, les hem portat al síndic de Greuges perquè simplement no tenim diners per anar a contenciós administratiu, perquè si no aniríem a contenciós administratiu. I de fet ho estem mirant a veure si a partir del que digui el síndic de Greuges o a partir de com reaccioni el govern portar-ho a contenciós administratiu, perquè no ens sembla de rebut. Però no ens sembla de rebut i és una actitud crec que general, i aquesta de respondre amb retard i una mica ignorar el ROM ha servit per regular el funcionament del ple, en això sí que ha servit. Ara, regular tot allò que pugui facilitar la tasca de l'oposició ha quedat aparcat. Nosaltres vam entrar a l'octubre de l'any passat, una petició perquè se'ns fes un informe jurídic sobre per què hi ha càrrecs polítics, en concret càrrecs polítics del PSC als tribunals d'oposicions, per saber si això, d'acord amb la base que regula aquests tribunals aquí a Vilanova, és de rebut o no. Nosaltres entenem que no, però som bastant, jo puc dir, ens podem equivocar bastant a l'hora de llegir i de tenir en compte altres lleis que segurament regulen això per sobre de la local, etc. Per això demanem un informe jurídic a l'octubre. I no l'hem vist, aquest informe jurídic, i és probable que trigui encara mesos, i no passa res. I reclamem una cosa. N'hem demanat 2 d'informes jurídics en un mandat. No és que permanentment estiguem entrant un munt de peticions que no les pot atendre. A més, és evident, segurament l'Ajuntament té coses molt millors a fer i uns serveis a prestar segurament molt més importants que no pas... Però n'hem demanat 2, no crec que sigui un abús. I preguntes, al principi en demanàvem, fins i tot abans del ROM, de l'aprovació del RAM, sí que en demanàvem 30 o 40 o 50, sobretot perquè era un grup municipal nou i havíem de conèixer molts aspectes que ens quedaven poc clars. Però ara les sol·licituds de preguntes que fem intentem que no passin de les 3 o 4 preguntes i es triga mesos a respondre-les. Repeteixo, per nosaltres ara mateix el ROM és paper mullat, tenim pànic a que s'iniciï el reglament de participació ciutadana amb l'actual composició del govern, tenim pànic, perquè si ha de tenir el mateix respecte per part del govern que el reglament orgànic municipal, cames, ajudeu-me, i això, és paper mullat, i si poguéssim, ara hi votaríem en contra d'aquest reglament.